Molt bon dia, és 15 de gener. Les restriccions que estaven anunciades que s'acabarien aquest cap de setmana s'allargaran una setmana més. Això vol dir que el confinament municipal segueix vigent tots els dies de la setmana. També l'obertura de restaurants no pateix modificació en el seu horari i que al mercat municipal de diumenge només hi trobareu productes alimentaris, ja que les botigues estaran tancades, les botigues no essencials han d'estar tancades al cap de setmana i això comporta aquesta afectació que us deia en el mercat municipal. Recordeu que teniu el toc de queda també vigent des de les 10 de la nit fins a les 6 del matí. Els que us heu adreçat a mi per demanar informació sobre el tema de la vacunació, dir-vos que el Departament de Salut farà públic el seu pla que té de vacunació a mesura que li vagin arribant les dosis. En aquests moments es troben a la fase 1 i això implica que en aquests moments estan vacunant a les residències de gent gran i també el personal sanitari que hi treballa. En aquest cas, del cas de Sant Feliu de Guíxols, dir-vos que tenim 56 usuaris de la residència Sorís que han estat vacunats i també 41 treballadors. Aquest cap de setmana s'inicia la vacunació del Sant Feliu gent gran i continuarà també, que ja també han iniciat, la vacunació del personal del centre d'atenció primària. Pel que fa a les dades del Covid aquesta setmana de les persones afectades a la nostra ciutat, dir-vos que hem tingut una afectació i una lleugera millora respecte a la setmana passada. Continuem al voltant de 60 casos, vull dir que no hem millorat gaire. El que sí que tenim una certa millora és en la taxa de reproducció, que en aquest cas sí que us puc dir que està per sota d'1 i això implica que hem de continuar mantenint aquestes mesures de prevenció per evitar el contagi que us he vingut anunciant durant tots aquests mesos que estem fent aquesta informació. En el moment de fer aquest vídeo també dir-vos que el govern de la Generalitat està reunit per buscar una nova data per les eleccions al Parlament de Catalunya. Això implica que en el cas de Sant Feliu de Guíxols també hi haurà modificacions quan hi hagi les eleccions, sobretot afectacions en dos col·legis, els que esteu censats en els pretallers del carrer Garrofers i els que esteu censats a votar a l'edifici de l'Ajuntament. En el cas dels pretallers s'ha decidit modificar aquest col·legi i tots dos col·legis iran a votar a la Corxera. En el cas dels pretallers, perquè és un edifici molt petit que no permet la distància de seguretat, i en el cas de l'Ajuntament, perquè les votacions coincideixen en diumenge i es generarien aglomeracions. Aquests dos col·legis, quan arribi el moment d'anar a votar, iran a votar al pavelló de la Corxera. Tot i així, rebreu una carta a casa vostra tots els que esteu censats en aquests dos col·legis. Doncs res més per avui. Espero que la informació hagi estat d'utilitat i ens veiem la setmana que ve. Molt bon cap de setmana.